La jornada arrancava amb esperança perquè Clinton partia com a favorita en les enquestes, però ha acabat entre llàgrimes i amb cares llargues. La tarda començava esperançadora pels demòcrates, que feien cues de fins a 5 hores per entrar al Jacob Javis Center, la seu demòcrata a Manhattan aquesta nit. Els ànims eren molt bons, la gent estava pletòrica i no importava el cansament que ja es notava després d'un llarg dia de votacions. Les enquestes els donaven una victòria que els feia sentir-se una mica guanyadors. Però un cop passades les primeres hores, l'angoixa i la preocupació es començava a notar dins el recinte. Les notícies que arribaven dels estats del nord-est eren bones, però es mesclaven amb els resultats del centre del país i tornava l'angoixa. Perdre Florida va ser un cop suficient perquè alguns decidissin marxar. Altres quedaven mirant la pantalla esperant que es diguessin que no, que Clinton remuntaria. Però al final, ni el vot llatí, ni el femení, ni el dels immigrants de diferents orígens ha estat suficient per portar a la primera dona a la Casa Blanca. I ja fora, quan els resultats ja donaven pràcticament la victòria a Trump, encara alguns es resistien a pair allò que les pantalles els mostraven. Aquesta nit, sens dubte, ha estat de les pitjors per una Nova York amb gran tradició demòcrata i que creia fermament en un final feliç amb la Hillary Clinton com a presidenta.